Rebem ara Manel Arcos. Ell és escriptor. Ve a parlar del robatori de Benimassot, encara que sabem que encara està presentant quan els trabucs refilaven en molts pobles de la comarca de la Marina. Manel, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Gràcies per estar en este magazín. Ja saps que estàs en ta casa. Gràcies a vosaltres. Bueno, enhorabona, un llibre més. No pares de treballar, Manel. Ara el robatori de Benimassot. Què contes en ell? Què has investigat? Bé, és de nou, ens endinsem en el món del bandolerisme, però la diferència que n'hi ha amb els altres treballs anteriors és que diríem que se centra en un fet puntual i excepcional, com és un robatori, un assalt a un poble. És un succés ocorregut l'últim diumenge de febrer de 1874, o sigui, coincidint en aquest marc tan agitat, convuls, del sexenni democràtic, i coincidís amb la segona edat daurada de l'bandolerisme valencià. Per què? Per què Benimassot? Per què aquest succés? Per què aquest fet en concret? Què el porta fins ahir? El porta fins ahir perquè si visites la Marina, visites l'Alcoià, visites el Comtat, i tens l'oportunitat de parlar amb la gent gran, veus que quan parles de bandolerisme, dels fets més importants, dels fets que més destaca la gent d'aixes contrades, és precisament el robatori de Benimassot. És un cas que havia quedat reservat per al substrat o per a, diríem, l'apartat oral, o sigui, la transmissió oral. Hi havia pocs estudis sobre la matèria, sobre aquest succés, i tots, diríem, tenien un caire màgic, llegendari, es contaven com si fos una llegenda. I suposa que amb exageracions que tu hauràs tingut que investigar. És de forma la realitat, perquè amb el pas del temps, diríem que s'idealitzen els fets. Mira si és que en una de les presentacions a Benigembla, este mes d'agost, una dona ja gran va vindre i em va dir: m'has trencat un mite. Diu, jo em pensava que això era un conte de por que ens contava el nostre iaio. Diu, no, és un fet real que va passar. Estem parlant del robatori del segle XIX. El fet més important, el més llegendari, escrit amb lletres d'or, que van protagonitzar els roders, els bandolers valencians. Estem parlant d'un robatori net, graciós, no es va vessar una gota de sang. I bé, el que em van donar a investigar és que calia donar el pas, jo tenia tota la informació, l'havia recollit en els arxius, en les hemeroteques, i calia tractar-ho i difondre aquesta informació, perquè hi havia un reclam de la població. Mira si és per saber la veritat, no? Sí, sí. Per saber una veritat ben documentada. És que aquest fet està encara viu. A la Marina serà de les poques contrades del País Valencià que es viu encara amb passió, el tema del bandolerisme. Te'n vas a Tàrbena i encara parlen, n'hi ha comentaris sobre Pinet. Te'n vas a Castells i encara la gent parla del Timixana. Te'n vas a Evo i parlen de Destralet. I te'n vas a Pedreguer i parlen del Josep de la Tona. Té nom de carrer i tot a Pedreguer. El Josep de la Tona és el cap de la quadrilla que protagonitza el robatori de Benimassot. Pots avançar-nos què era el robatori de Benimassot? Sí, clar, mira, el robatori consisteix, diríem que té tres parts. La primera part és la preparació i l'assalt. I ahí ocorren una sèrie de fets. En aquesta primera part consisteix en que aquest diumenge de matí, és el 22 de febrer de 1874, quan la població de Benimassot, que és un poble menut, és un llogaret de 275 habitants, més o menys, està assistint a missa del matí a les 6, reben la sorpresa, reben la visita sorprenent d'una quadrilla de 34 roders, tots emmascarats, tots vestint tal com es veu en la portada del llibre, perquè s'ha de dir tot, la portada del llibre l'ha feta un pintor d'Alcoi expressament per al llibre, i està treballada en col·laboració amb l'investigador de manera que s'ajuste al màxim a aquesta realitat, a aquests, diríem, vestits que portaven els bandolers. Bé, reben aquesta visita, ja el que fa de cap de quadrilla se'n va a l'altar, en la cara mascarada,
i el que fa primer és encendre's un puro en la llàntia de l'església, cosa que ha quedat en el record de la gent, i diu, senyors i senyores, no patiu, no s'enqueten, això només és qüestió de diners. Trau un paper de la butxaca i comença a llegir noms. Són els noms dels més rics del poble, els que van a ser víctimes, els que van a ser robats. 9 homes, diríem, acomodats, benestants. Entre ells, el més ric, el senyoret de tot s'ha de dir, el més ric de Benimassot, Bru Ferrandis Estruc, dir-te que té arrels a la Safor, és l'únic vincle que hi ha en la Safor, i té terres per la zona de Palma i Ador. Dir-te que en la segona part es comet el robatori, els lladres aconseguissin reunir entre 53.000 i 55.000 rals. Clar, aquesta quantitat a un ciutadà d'avui en dia no li diu res, però si fem una operació i la convertim en la moneda actual, estaríem parlant de més de 660.000 euros, o sigui, més de 110 milions de pessetes, a més, molts objectes de valor. La segona part era la fugida, fugen en animals, en haques, en burretes, per el barranc de Malafí. El barranc de Malafí és una via de comunicació natural que connecta el comtat i més concretament la Vall de Seta. La Vall de Seta és una subcomarca que pertany al comtat, que connecta amb la Marina, que està relacionada amb la Marina. Per aquest barranc, els lladres, els roders, fugen cara a la Marina. Són 34 i n'hi ha de la Marina Alta i de la Marina Baixa. I a on s'amaguen els diners? És la tercera part. Qüestió que també s'analitza en el llibre. Al final, els diners es demostra, perquè encara es comenta, era un poble de la rectoria. La rectoria és una subcomarca que pertany a la Marina, formada per 5 pobles: Benimeli, el Ràfol d'Almúnia, Sanet i Negrals, Sagra i Tormos. A Benimeli s'amaguen els diners, concretament en casa de la tia Xima. Qui era la tia Xima? La sogra del qui era alcalde en aquests moments del poble. I qui era l'alcalde d'aquests moments? La gent de Benimeli encara el recorda el cognom. Li diuen el tio Garcia, i no s'equivoquen. Estem parlant de Joan Garcia. I qui era Joan Garcia? Cosí germà del Josep de la Tona, el cap de la quadrilla que roba que roba a Benimassot. I, Manel, a mi sempre em crida moltíssim l'atenció com investigues tot això. Perquè has de trobar-te en documents que ha de ser una bogeria. Saber per on va, què era cert, què no, parlar en la gent del lloc, que t'hauran dit moltes coses, i moltes coses que les hauràs tingudes que comprovar tu mateix, però tot això no està escrit als papers, és un trencaclosques que tu has de fer. Són peces soltes que tu has després d'unir-les i enllaçar-les per a donar-li una forma. Perquè el treball és espectacular el que fas. Sí, moltes hores, dedicació. O sigui, has de descartar moltes coses de la vida per a arribar a on tu el planteges un objectiu. Descartes moltes coses, personalment, jo, per a dedicar tot el temps disponible, tot el temps possible a la investigació històrica, a la investigació del bandolerisme. Ja el dic, en aquest cas, a banda de tot el tractament de la documentació que hem trobat en arxius i hemeroteques, hem aportat una novetat com a treball de camp, una novetat que millora el mètode científic, que és l'entrevista. L'entrevista com a treball de camp, com a, diríem, tècnica de treball de camp. Més de 30 entrevistes a gent molt gran, gent que encara en 98 anys encara viu, gent que ja ha faltat en més de 95 anys, però gent molt gran, que m'ha portat molta informació. Gent que ha conegut, fixa't, gent que ha conegut a alguns implicats en el robatori directament, o els pares, eren amics dels lladres. De 1870 i pico. Hi ha roders que, per exemple... Són 92 anys, són de principis del segle passat, sí, fills de... L'escolà de l'església, que és quan es produís el robatori, l'escolà, que era un xiquet de 6-7 anys, aquesta persona va viure, va faltar ben entrat el segle XX. Hi ha molta gent de Benimassot de 80-85 anys que va arribar a conèixer
a l'home que era l'escolà, el monaguillo de l'església. Roders també, el tio Andreu de Benimeli, son pare, va conèixer, era amic personal, va conèixer personalment al tio Cantó, un dels lladres que participen en el robatori de Benimassot. Manel, el robatori de Benimassot és l'últim llibre que has escrit respecte al bandolerisme, encara que encara estàs presentant l'anterior dels Trabús refilaven o fins i tot l'anterior de l'Acabarem con Camot. Estàs presentant-ne encara en molts llocs perquè el que tu deies desperta un interès, a la gent li agrada molt i a més tu ho contes amb moltíssima passió i atrapa quan ho dius. Però dius que es tanca una etapa amb este. Vas a deixar d'investigar el tema del bandolerisme? Estic present, mira, vaig a confessar-te un secret. Estic presentant este llibre, l'acabat, pràcticament es va publicar en el mes d'agost. Tinc un treball acabat, però no tinc pressa a publicar-lo. Vull deixar-lo ahir un poquet perquè vull descansar també, però està acabat. Aquest treball està acabat. És un treball sobre la relació que hi ha entre el caciquisme, entre el món de la política i els bandolers. Concretament, aquesta informació que he trobat en arxius vincula el Josep de la Tona, de Pedreguer, amb les èlits de la Marina, sobretot els comerciants, els terratinents de Dénia. Perquè entre ells estaven... Sí, i abogats. Per exemple, si la gent llig el robatori de Benimassot veurà que darrere d'aquesta quadrilla de roders, d'aixos aventures romàntics, en realitat hi havia una trama, una xarxa secreta formada per alcaldes, secretaris d'ajuntaments, un notari, un abogat, que fins i tot va arribar a ser jutge. És sorprenent, o sigui, la gent diu, això no és la idea que teníem del bandolerisme. Fins i tot tu pots donar-li un gir que no esperaves, tu mateixa, no? El primer sorprès sóc jo. M'has preguntat sobre el tema de tancar un cicle. Mira, és que necessite descansar perquè porta més de 175 presentacions, me'n queden unes 25 d'ací a final d'any, són més de 15.000 quilòmetres recorreguts per a difondre, per a donar a conèixer els meus coneixements. Clar, perquè a més la presentació d'un llibre teu és una conferència sobre bandolerisme, sobre coneixement de la història, d'investigació. Correcte. Així és, aleshores necessito un poc descansar, dedicar-me a l'Associació Cultural Centelles i Riu Sec, soc el director de la revista Cap d'Ells, dedicar-me al meu programa de ràdio. Paraules en silenci. Sí, a Ràdio Pego. M'agrada molt fer senderisme, un poc relaxar-me, no desvincular-me del món de la investigació, però bé, tinc pendent, que serà la forma de tornar, la beca de Dénia, que em van concedir, sobre el bandolerisme en temps de revolució. Però això està ahí a l'espera, no sabem, està a la vista. De moment, a descansar un poc. Molt bé, Manel, doncs te ho mereixes, perquè el treball que portes fent des de fa ja uns anys amb la recuperació de la història del bandolerisme a la comarca de la Safor, de la Marina, i fins i tot ara arribes fins a Benimassot, que és el comtat, és propet, és cosentaina. Gràcies, enhorabona pel treball. Gràcies a vosaltres. El robatori de Benimassot, l'última, la darrera o la penúltima, anem a dir, publicació de Manel Arcos, que ens ha vingut a presentar-nos-la a este temps de magazine.